Començàvem amb aquestes espectaculars imatges que ens arribaven des del sud de l'illa d'Eivissa. Ho veiem a l'informatiu, aquesta de matí de tempestes de calabruixades i també aquesta màniga imponent que es veia des d'Escodolà, ja ho deim, cap en el sud de l'illa d'Eivissa. Molt de moviment meteorològic, bon dia, cap en el sector de Formentera i també d'Eivissa. Després veurem fotografies a la mida del calabruix, espectacular realment. Una situació que ha de continuar aquestes pròximes hores, fins i tot en vista demà encara. Possibilitat de ruixats de tempestes que puntualment tornaran a ser intenses, principalment en aquest sector de les Pitiuses. A la resta, quatre gotes mal comptades com a molt, i sí que hi ha una petita possibilitat de ruixats, però serien fenòmens més localitzats. Ara ho contarem. Primer de tot, repassant, anem a veure aquestes imatges. Començant cap a Menorca, cap al nord de les illes, aquí ja ho tenim sense precipitacions. Tampoc han arribat, en el cas d'Escorca, quatre gotes mal comptades, com dèiem. Aquest ambient, en general, bastant tapat durant la jornada d'avui, amb ullades de sol, també, i fixeu-vos el que comentàvem cap a la ciutat d'Eivissa, també des de Porto Salé, Formentera, podíem veure aquesta negró i fixeu-vos el calabruix. I mireu, espectacular, realment, aquesta pedra que ha caigut cap en el sector de Silla de s'Espalmador. També ha arribat la calabruixada cap a la Mola, però vaja, no xerram d'aquestes mides tan significatives, realment espectaculars. No, a veure ara mateix com està el temps, repassant amb les càmeres en directe. Primer de tot, anem cap a Menorca. Jo ja comentàvem, aquests núvols mitjans, també aquests núvols baixos, que deixen aquest ambient bastant gris, temperatura baixeta, 22 graus, en aquests moments cap en el sector de Menorca. Anem a Mallorca, també amb una situació marcada en general pel cel tapat. Fixeu-vos, però també amb clarianes, amb ullades de sol, fins i tot amb quatre gotes que ara queden cap a punts del ponent de l'illa de Mallorca. Anem cap en el sud, cap en el sector de Formentera, i fixeu-vos, tornen a créixer espectaculars aquest cumulonimbus ara mateix, mirant cap al centre-nord de l'illa d'Eivissa. Hi pot tornar a ploure en aquest indret. Ara mateix una temperatura entorn dels 20-21 graus. Anem cap en el sector interior de l'illa d'Eivissa. En aquests moments no hi plou, però sí que ho fa cap en el nord d'aquesta illa, cap en el sector de Sant Carles, com dèiem, creixen aquestes ennigulades. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat. I ja ho veus, espectacular aquesta bolla de núvols situada cap a les Pitiuses. Posteriorment s'ha anat situant cap en el sud de Mallorca sense tocar terra i torna a créixer aquest sistema convectiu cap en el nord de les Pitiuses. Repassam amb les imatges del radar aquesta situació de precipitacions. Fixeu-vos que a partir de les 9 del matí creixien amb força píxels taronges, per tant, indica aquesta intensitat de precipitació important i normalment associada a calabruix. I ara mateix el que dèiem, pendents d'aquesta nova massa de ruixats que ja afecta punts del nord de l'illa d'Eivissa i fregava també el ponent de Mallorca. De moment, xerram de precipitació, veiem aquest mapa, mirant per demà aquesta línia frontal encara situada cap en el sud de les illes, cap en el sector de les Pitiuses, i amb vista a demà passat s'ha d'anar retirant aquesta baixa, però no ens deixarà d'afectar, ho farà de manera més indirecta, però encara podrem xerrar de possibilitat de ruixats més locals. Comprovam aquestes precipitacions, com dèiem, d'avui de matí en el sector de les Pitiuses. Destaquem aquests 46 litres per metre quadrat en el cas de Sant Antoni, aquests 39 també cap en el sector d'Eivissa, caiguts amb una intensitat de precipitació significativa. Per tant, aquestes precipitacions al centre i també sud de l'illa, aquests 28 cap en el sector de Sant Josep i Formentera. Ha plogut a la Mola, la resta 4 gotes, qualque brusqueta, però poqueta cosa més. Previsió, per tant, per avui cap vespre marcada per aquesta possibilitat de ruixats de tempestes que podran tornar-se intenses, fins i tot acompanyades de calabruix cap a les Pitiuses, i de manera més local podrien arribar cap a Mallorca, principalment a partir d'avui hora baixa, avui vespre. Ja ho deien, fenòmens més localitzats i difícilment arribarien a Menorca, no ho descartem al 100%, però allà és més difícil. Aquest ambient més fresquet i vent de gregal en qualque cop moderat. Per demà, situació marcada per aquesta variabilitat, com passa avui cap a Menorca, hi pot haver qualque ruixadet local en aquesta illa, poqueta cosa, però, i temperatures que podrien davallar de manera molt lleugera
però fixeu-vos, aquestes màximes de 21-22 graus com a molt. Cap a Mallorca, matinada, de matí, migdia, possibilitat encara de ruixats, qualque tempesta, i a partir del cap vespre s'hauria d'anar tranquil·litzant amb més ullades de sol i aquest ambient agradable, ambient fins i tot fresquet aquesta pròxima nit. I encara xerrarem, com dèiem, d'aquestes tempestes. A Eivissa i Formentera continua aquesta tongada de precipitacions. Fins demà migdia, demà cap vespre, i a partir de demà hora baixa s'hauria d'anar aturant, s'hauria d'anar tranquil·litzant la situació cap en el sector de les Pitiuses, amb temperatures màximes, també un poquet més baixes, valors entorn dels 23 graus. Veiem, la situació marítima per demà. Continuarem xerrant d'aquests vents de Graiel, vent del nord-est, arribant a força 3, fins i tot qualsevol cop de força 4 al nord de l'arxipèlag, cap en el sector del quadrant de Menorca. I l'avanç de previsió, com dèiem, no acaba de tranquil·litzar-se la situació. Dimarts, sobretot matinada i dematí, possibilitat de ruixats a qualsevol banda de l'arxipèlag. Temperatures que no canvien, o màximes que pugen de manera lleugera entre dimarts i dimecres. No serà una gran pujada. Dimecres, sol, creixement de núvols, qualque ruixadet localitzat, sobretot a partir del cap vespre. I sé que apareix amb els mapes d'avui que dijous tornaria a inestabilitzar-se la situació. Falta molt, per tant, de moment ens quedem amb aquesta situació de les pròximes hores, fins demà cap vespre, amb aquestes precipitacions que poden ser, ja ho dèiem, intenses cap al sud de l'arxipèlag. Tornem al vespre, que vagi bé.